El CAP Sant Miquel ha celebrat avui 20 anys d'existència. Des que va obrir el 1995, milers de persones han passat per les seves consultes i avui dona assistència a 17.000 veïns de la part sud de la ciutat. Sens dubte, és un dels equipaments més estimats per la població i la clau de l'èxit, segons diuen, està en la proximitat. Jo crec que és aquest sentiment d'estar de, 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 a prop, no? de, de, que ha fet que ens sentim tots molt, molt units amb la població i llavors totes les actuacions que des de l'ambulatori es fan amb la comunitat d'educacions grupals. Aquest any hem tingut una campanya també d'intervenció a la comunitat a nivell europeu. Josep Espinassa coneix bé aquest ambulatori que va dirigir durant 10 anys des de la seva obertura va ser el primer cap modern de la ciutat, en un moment en què només hi havia l'ambulatori del carrer Museu. Aleshores, el, això doncs, va representar que la gent doncs, conegués un nou, un nou, una nova manera d'assistir, un nou sistema sanitari, l'atenció la, la més llarga, més propera, més, més dedicada també a la prevenció i la promoció de la salut, que abans no es podia fer amb les condicions en què es treballava en el, en el sistema antic. Bé, no, va ser un canvi important i la gent ho, la gent ho va veure, ho va conèixer, ho va apreciar. Com el de Sant Miquel a la comarca, hi ha 40 ambulatoris més i tots han passat per anys difícils de retallades. Bueno, és una situació com no, no, sempre que hi ha retallades no són situacions fàcils, no? però tot i no ser fàcils, crec que podem sentir-nos orgullosos dels resultats en salut que tenen els nostres equips d'atenció primària en el Vallès Oriental i crec que molta gran part de tot això és gràcies a l'esforç de tots els professionals que hi treballen, perquè sense aquest esforç aquests resultats en salut no hi estarien seguríssim. Per celebrar els 20 anys, avui al CAP s'han fet activitats durant tota la jornada.